La ràpida actuació de dos joves va evitar ahir una tragèdia al canal de Manlleu, a Osona. Un cotxe amb 5 ocupants va caure dins del canal. Amb la topada, les 5 persones que anaven a dins del cotxe van quedar atrapades i els nois que ho van veure van ser els primers a rescatar-los. O sigui, el cotxe, aquesta era la direcció del cotxe. A partir d'aquí es veu que el vehicle venia en aquest sentit, va intentar fer la maniobra i llavors va fer quan va caure per aquí. El cotxe havia caigut, havia donat la volta, per tant estava amb les rodes en l'aire. El cap de la policia local de Manlleu explica com va passar l'accident en què 5 persones, 4 adults i un nen, van quedar atrapades al cotxe que ahir a la tarda va caure al canal. Els van rescatar 2 nois que jugaven a futbol en un camp de la vora. Primero ahí encuentro un hombre que tiene, me parece, su hijo, no me acuerdo nada. Me parece que su hijo o su sobrino o algo tiene en la mano, pero abajo del agua. Sale el hombre con la cabeza, por favor, ayuda, y vuelve otra vez con el niño. Sale otra vez, por favor, ayuda, y vuelve otra vez con el niño. Y la gente ahí mirando, parece un campo de fútbol, la gente ahí arriba y el niño y las 5 personas ahí. Bueno, una mujer está salvada. Nosaltres vam arribar, es veu que aquests 2 nanos ja havien intentat fer les primeres salvacions, ja havien entrat a dintre de l'aigua, tenien totes les persones, les 5 persones a sobre del cotxe, a sobre les rodes estaven en l'aire i les 5 persones estaven sobre del cotxe. Y me quedo ahí con el niño, sacando el agua al niño de la barriga y todo. El niño ahí está... Quasi s'hi va morir. I un dels rescatadors, un dels nanos aquests que havia rescatat, doncs estava agafat unes branques perquè la corrent que ja veieu que és bastant forta aquí en aquest cas se l'emportava. Bueno, cuando ha llegado la policía local, la ha tirado una cosa, no sé qué es, la ha tirado una cosita y la han sacado y ya está. Bueno, se encuentra bien. En aquestes fotos es pot apreciar com va quedar el cotxe després de l'accident. Segons la policia local, al tram del canal on va caure hi ha una fondària aproximadament d'1,70 m.